la principal por que tinc davant d'aquest repte és que les coses surtin malament. Sé que és poc probable i que això no acostuma a passar. Les pors sempre han estat allà, però senzillament són pors. En la mesura del possible sempre hem intentat que no ens condicionessin la nostra estada.